Aquesta és la classe de les ovelles del CEI Botanical Duc en el curs 2019-2020. Vam començar el curs amb molta por, plors, una miqueta assustats, perquè no coneixíem ni a les mestres, ni a l'escola, ni als amics, i tot lo nou sempre dona una miqueta de por. Però passats uns dies, poc a poc, els plors van deixar passar a les risses. La classe estava plena de joguets, mestres i molts, molts amiguets per jugar i compartir. Així vam descobrir que el col·le és un lloc molt divertit, un món ple de possibilitats per descobrir, tocar i anar poquet a poquet fent nostre. Poc a poc i una miqueta més alegres van formar una classe unida, la classe de les ovelles. En ella hi havia equips d'ovelles, ovelles roges, grogues, verdes i blaves. Així, ja molt més segurs, veníem a l'escola tots contents per gaudir de tot tipus d'activitats. A classe hi havia molts xiquets i xiquetes per a jugar, però també n'hi havia moltes mestres. Hi estava la senyora Eva, la senyora Lorena, la senyora Anna, i després va vindre la senyora Núria. I a la classe de les vaques també estava la senyora Maria. Com que l'escola està plena de xiquets, també estaven els xiquets més grans de l'escola, els que van a sisè. I ells també volien jugar i ensenyar-nos cosetes. Per això, de tant en tant, venien a la nostra classe a ajudar-nos a fer corones i a contar-nos cosetes que estaven estudiant. I tots estaven molt contents de veure a aquests amiguets tan, tan, tan grans. Una vegada ja tots més tranquils i alegres, va arribar la primera festa de l'escola, el Correllengua. I poc després també va vindre la festa de la castanyera, on una senyora que vivia dalt de la muntanya va baixar per donar-nos castanyes i tots junts van poder disfrutar d'una divertida festa de la castanyera i també festa de Santa Caterina. A classe jugàvem molt mentre aprenien i aprenien sempre a través del joc, que és, com sempre, hem considerat que és la nostra metodologia i la millor forma d'aprendre. Fèiem moltes activitats, com jugar a la cuina, les construccions, cotxes, els animals, mirar llibres en la biblioteca i somniar. Molt, molt, però somniar. També hem fet tantes i tantes activitats com els tallers de mans amunt, hem escoltat contes divertits i què dir de la pintura? Un moment genial! Amb un babi i un pincell hem sigut verdaders pintors capaços de crear i pintar. I per què no? D'embrutar-nos moltíssim, moltíssim. Però que divertit que és pintar en pintura! Poc a poc, el temps anava passant, perquè quan tu passes tan divertit i te divertisses tant, el temps passa volant. I així va arribar Nadal, temps de somniar, d'il·lusió, de portar-se bé perquè venen els Reis Mags. I tots junts ho van poder celebrar a l'escola. Passat el descans de Nadal, van tornar amb energies renovades i amb un horatge un poc més gelat. Havia arribat l'hivern. I com que el que més ens agrada de l'hivern és la neu i així no la tenim, les mestres s'ho van ingeniar per poder crear-la la nostra pròpia neu casera. Va ser tan divertit jugar a fer ninos de neu. I que gelada que estava! I ese dia van disfrutar molt, molt, molt.
quines rises més divertides que mos ho van passar en la nostra neu. Així, tots junts i amb la nostra samarreta blanca, vam celebrar la festa de la Pau. Després van arribar les Isides. Primer al cinema, per veure la pel·li Frozen 2. Va estar molt bonica, encara que algú estava tan calentet i algú segut que es va dormir i no va veure la pel·li. No passa res, a casa la tornarà a veure. Després, com que vam estar estudiant el projecte de la granja, vam anar a una granja de veritat. Allí vam poder descobrir i veure molts animals, com ovelles, burret, gallines, cabres... També vam aprendre moltes cosetes i vam fer el nostre propi formatge. Que divertit mos ho vam passar fent el nostre formatge. També vam fer una vesprada sobre rodes, on vam portar els nostres patinets i les nostres bicis. I al pati dels majors, i sempre respectant les senyals i rotondes que van dependre del projecte, van gaudir i pedalejar ben ràpid. I un altre dia, una activitat superdolceta van fer a classe. Van fer un semàfor amb galetes, xocolata i lacasitos. També, al llarg del curs, han vingut les nostres famílies. Les nostres mamis han pogut vindre a escola a cantar i a gatillar amb nosaltres. Moltes gràcies, famílies, a totes per vindre i participar. Així que ets el seu fet molt feliços. A la fi va arribar febrer i, com diu el refrany, de tard o de primer, carnestoltes pel febrer. I així va ser. Cada dia, el rei carnestoltes es manava a portar una coseta, algo al cap, al coll, una disfressa... I qui no portava, ja sabeu que li feien farineta, farineta. Però no va fer falta, perquè tots són superobedients i van fer molt de cas al rei carnestoltes. I per fi! Va arribar el divendres, la gran festa de Carnestoltes. Tota l'escola van fer uns grans jocs olímpics, on cada classe era un esport i nosaltres es vam disfressar de piragüistes. Vam pegar una volteta pel barri i vam ballar una divertida cançó remant sempre amb el nostre caiac de colors. Va ser un dia inolvidable que de segur mai oblidareu. Que guapos estaven tots disfressats. I quan millor ens ho estàvem passant a l'escola, va aparèixer un virus, el coronavirus, que encara que té corona, és un virus molt malvat, que va fer que tots tingueren que anar a casa i tancar l'escola. Però com que som uns autèntics campions, uns autèntics superherois, i hem fet molt de cas als mestres i als papis i els hem rentat moltes vegades les mans, poquet a poquet estem lluitant contra ell i li estem guanyant. L'estem derrotant entre tots. Ja quasi ha desaparegut. I encara que no podem tornar a escola, sí que ja podem començar a fer unes altres activitats. Ja podem anar al parc, a veure els iaios, quines ganes teníem de veure els iaios. També teníem moltes ganes d'eixir al carrer, de gaudir de les coses meravelloses de la vida, dels amics, la família, el maset, la platja. A l'escola no podem tornar encara perquè està tancada, però no vos preocupeu perquè pronte tornarem. Tornarem a jugar amb els nostres amics, tornarem a abraçar-nos, tornarem a fer activitats noves i divertides. Tornarem a somniar i a crear noves històries. Tornarem a estar junts en aquesta, la nostra escola, Botànica el Duc. Vos vull moltíssim. Us he trobat molt a faltar durant tot aquest temps, però sé que no res tornarem a veure-nos. Feliç estiu a tots i a totes i fins al proper curs. Un beset
fortíssim.